El Polideportiu d'Aielo de Malferit va acollir el passat cap de setmana 9 i 10 de juny dos esdeveniments esportius importants per al municipi. Les 24 hores de futbol sala i el torneig local de futbol base, organitzats per l'Escola Municipal de Futbol. Les 24 hores de futbol sala varen començar el divendres a les 8 hores de la vesprada i varen concloure el dissabte amb la gran final disputada a les 8:30 entre dos equips locals i que finalment va deixar a Obras i Reformes Penalba com a campió d'aquest torneig. Estem en José Luis, alcalde de la localitat, i explica'ns un poc què heu realitzat este cap de setmana. Bueno, este cap de setmana l'Ajuntament ha organitzat, com venen ser tots els anys en aquestes fetges, que tinguem moltes activitats, sobretot esportives, que hem realitzat enguany. El mateix que l'any passat, concretament ara estem aquí en el pavelló, que s'ha fet la final del Futbito, des 24 hores de Futbito. Feliçment han jugat la final dos equips d'Aielo, un dels dos té que guanyar, han arribat a penaltis. Això vol dir que la competició, la rivalitat era gran entre ells. Però bé, també farà mitja horeta va acabar també les 14 hores de futbol base, que han participat 3 categories, els alevins, els benjamins i els prebenjamins, i ha sigut un èxit total, tant de públic com de gent. Feliçment també molts dels equips, un ha arribat a la final i els altres dos també han jugat la final. És dir, importantíssim per al deport d'Aielo, però importantíssim per a les persones, per als xiquets i per als pares que s'ho passen molt bé. El torneig local de futbol base d'Aielo, dividit en les categories alevi, benjamí i prebenjamí, es va disputar als dos camps de futbol del Poliesportiu Municipal d'Aielo de Malferit, amb un gran índex de participació i assistència durant el cap de setmana i uns resultats destacats per als equips locals participants. Aquest torneig conclourà el proper cap de setmana 23 i 24 de juny, on serà el torn de les categories infantil i juvenil. Que sentien haver perdut, perquè senten que tenen que jugar, senten que tenen que competir i senten el que realment fan. I això és bo per al dia de demà, per al futur d'ells.